Jo de menuda baixava amb mon pare a l'horta i la veritat és que m'agradava molt la sensació de llibertat que es respirava. Sempre ens agrada la música tradicional, però no perquè formarem part d'una rondalla de menut, sinó perquè l'escoltàvem com qualsevol altra música. No em passes més fotos cuinant l'arròs. L'agroecologia no només és recuperar la tradició, sinó també es tracta d'innovar i mirar cap al futur. La idea que teníem bàsicament era agafem la manera de fer tradicional, però fem cançons noves. Pensem que és una manera molt innovadora de cultivar perquè apostem no només per un cultiu saludable i sostenible, sinó que afegim el valor de la proximitat. Ens han definit com a rondalla pop i la veritat és que jo crec que és una idea que ens va bastant bé. Presentamos la tercera edición del Festival del Horta Turia, un punto de encuentro entre música, agricultores e iniciativas culturales de la huerta.